Tomato Assassin! Quina gana! Així no es pot lluitar. Aquesta carn està socarrimada per la ferralla. Que no hi ha Déu que pugui complir la banda del nen. Normal. La nostra energia prové del sol i dels astres. No haig de perdre més temps. Haig de preparar la meva espasa i meditar en les tenebres per despertar la foscor del meu esperit. No haig de perdre més temps. Haig de preparar la meva espasa i meditar a les tenebres per despertar la foscor. No puc percebre el que és un terrible tabanyer. Oh! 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 No, intenta graduar-la una mica. Oh! Oh! Sí. Oh! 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 És que no. Us matarem! La meva era... No ho sé, Lemon. No ho sé, Lemon. Oh! És que no sé, tio. Clar, és que... Que pobre. Sempre amb l'alarma, pesa. Oh! Que pobre. Espera. No ho sé, Lemon. Oh! Oh! Que pobre que és. Oh! No, pobre, que no pot ser això. Va, centra. Oh! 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 Clar, si l'intento posar la veu del personatge... Aquests desgraciats volen carregar-se. Sí! I semblen llafiscosos! No l'arrosseguis tant. Vale. Silenci, Dropo. Vull que trobis en Tomato Assassin i en donguis. Això és molt difícil. Visitants d'un altre planeta. El hijo... Su madre. Unitat Camp 24. Segons l'última dada rebuda, la temperatura de Moracanis. TK09? Com? TK09? De nou. Suposem. De Mogan. Suposem. Mariam. Suposem. Superem. Que el nostre objectiu, que el nostre, Esto tú dilo. que el nostre Contrasta. Democració. deu ser... Deu ser molt a prop. Sí, 1, 2, proves, 1, 2, 1, 2, sí. Per clamor popular, aquí en teniu ja l'altre cop. Qui sap, potser ens veiem de nou a la tercera part de la sèrie. Fins aviat, assassins. Assassins. No va dir. Fins aviat, assassins. Assassins. Fins aviat, assassins. Assassins. Fins aviat, assassins. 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 Fes-ho amb més ganes. Assassins. Fins aviat, assassins. Fins aviat, assassins. Eh? Eh?